i fan el que sempre han fet, però ara sense cap mena d'impediment ni de consideració. Tenen la gran excusa d'això que anomenen crisi, i que va prenent diverses formes. Ara un cop d'estat aquí, ara una pèrdua de drets allà, ara un robatori arreu, a tot arreu. I mentrestant el govern de l'Estat aprova la primera reforma laboral en 30 anys, la primera, que no és criticada per la patronal, per alguna cosa deu ser. I l'endemà mateix, aquesta, la patronal, per boca del seu president Joan Rosell, demana ja la negació del dret de vaga. Passa un dia i el govern contesta: hi haurà canvis en les lleis que regulen el dret de vaga. I tingueu clar que no seran positives per a nosaltres. Fa massa que dura aquesta situació de sorprendre'ns cada dia d'aixecar-nos amb lleis, mesures i pèrdua de drets. I sempre som els mateixos que hi perdem. Precisament aquells i aquelles que no han provocat aquesta crisi. Mentrestant, els rics se'n foten i acumulen guanys. I comença a ser hora de reaccionar. L'atac al capitalisme està llançant contra el 99% de la població dels seus propis països o estats, contra la gent que habitem el centre, entre cometes, del seu sistema, no és nou. L'únic que té de nou és que ara els destinataris no estan a allò que anomenaven països del tercer món. Els destinataris som aquells que habitem el centre d'aquest sistema. L'han desenvolupat, aquest atac, durant anys en altres parts del planeta, i nosaltres ho veiem per la tele passivament, en la majoria dels casos, amb una llagrimeta al galta a vegades. Avui l'atac és aquí. Ens estan bombardejant i continuem pensant que les bombes no van dirigides contra nosaltres, sinó que són intel·ligents i només afecten aquells que no volen treballar, aquells que són poc preparats, els que no tenen edat adequada, els que no accepten les condicions que nosaltres sí que acceptem, els que no van preveure com pagarien la hipoteca, etc. El 99% de la població. Són bombes de destrucció massiva, no són bombes intel·ligents i no fan distincions. I només les aturem quan les alternatives es converteixen en realitat. Perquè, tal com deia no sé qui, no estem tan malament, estem pitjor. Tenim espais per transitar i cal fer-los alhora. Ens cal construir una gestió dels diners alternativa a la que ara hi ha. I ho estem fent. Ens cal respondre als atacs que patim amb vagues, salvatges o no, i clarament ara, amb una vaga general, o dos, o tres, que siguin completament polítiques i encaminades a fer caure els governs que han imposat precisament els economistes. I quan dic economistes vol dir els capitalistes. Ens cal construir l'anticapitalisme europeu per fer front als amos que han pres el control de les nostres vides des d'instàncies completament allunyades a cap decisió nostra, allunyades de les persones, i reconstruir alhora les nacions, les regions, les ciutats, els pobles, els barris i sobretot les persones. I ens cal, sobretot, establir un punt de lluita, capaç de colpejar cap enfora, però alhora que sigui càlid en l'acolliment cap a dins, amb les nostres pròpies diferències dintre del seu palmell. I no ens podem aturar ni desanimar-nos, perquè és evident que estem en una guerra de classes i l'estem perdent, però no s'ha acabat, perquè el resultat no és definitiu. I la història de la humanitat ens demostra que si no ens aturem i tenim clar que no volem i per quins camins podem fer allò que sí que volem, el futur pot ser nostre, perquè ho hem fet altres vegades i aquesta no serà excepció, perquè el futur seu, dominats per ells, tal com el pinten, ja sabeu quin és. I val més ni pensar-hi, perquè no és futur de vida per al 99% de la població. Per tant, com que us afecta a aquells que avui estem aquí, a aquells que passivament durant anys han acceptat la resignació de participar d'estructures en les quals no decideixen absolutament res, a aquells que estan als bars al nostre voltant, a aquells que estan dormint a casa seva, a aquells que avui han decidit estar a un altre lloc. La lluita és llarguíssima, però tenim clar que passi el que passi, o la guanyem o ens trinxen, i no ens trinxaran. Per tant, tal com diu el que posa aquí, contra la reforma laboral, vaga general.